l'Helena Folia, tinc 15 anys, estic en quart d'ESO i vaig a l'UNA Estalmat a la promoció 18-20. Jo de Olimpiades només he participat a informàtiques. La primera vegada que em vaig presentar una va ser fa 2 anys, que tot just havia començat a programar i no m'esperava classificar-me a l'Olimpiada Informàtica Catalana, però em vaig classificar per la final i bueno, vaig quedar entre les últimes, però no em va desanimar això i l'any següent em vaig tornar a presentar i bueno, pel coronavirus i tal van seleccionar moltes més persones, es van classificar menys gent, però jo em vaig aconseguir classificar igualment i vaig ser l'única noia, però vaig quedar última. Però bueno, allà em van dir que hi hauria l'Olimpiada d'Informàtica Femenina i llavors aquest any quan es va obrir em vaig apuntar i durant tot l'any hem estat fent unes classes que ens va fer la Blanca Huergo a les noies i bueno, m'han ajudat molt a aprendre informàtica aquestes classes, m'han desencallat molt perquè estava com que no sabia algoritmia però sí que sabia informàtica i bueno, tot i que han sigut com molt difícils totes les classes, bueno, pues, han ajudat molt a millorar i bueno, després a l'Olimpiada d'Informàtica Femenina em vaig aconseguir classificar, que no m'hauria imaginat mai, i encara m'hauria imaginat mai menys classificar-me per l'Olimpiada d'Informàtica Espanyola. I bueno, l'Olimpiada d'Informàtica Femenina hi hem fet la final i vaig quedar cinquena, que no em vaig classificar per Europa ni res, però va ser molt més del que m'hauria esperat i va ser una experiència molt bona i que li recomanaria a qualsevol persona perquè és molt divertit.